La jubilació és la prestació que percep tot treballador pel cessament definitiu de la seva activitat laboral a l'assolir una determinada edat. Aquesta prestació és la que ha canviat recentment de forma més important al incrementar-se o elevar-se l'edat de jubilació. Si fins ara l'edat de jubilació era dels 65 anys, aquesta edat eh, s'incrementarà als 67 anys. Aquest increment es produirà de manera gradual. De fet, els 67 anys eh, d'edat es demanaran a partir del 2027. Des del 2013 i fins al 2027 el que s'estableix és una progressió dels anys que es aniran eh, demanant successivament. El 2013 seran 65 anys i uns mesos, el 2014 més mesos i així successivament fins que s'arribin als 67 anys al um, 2027. Això també fa que eh, es reformin o es modifiquin les, eh, els anys que es tindran en compte per, compta per comptabilitzar la base de cotització. Si fins ara eren 192 mensualitats que es tenien en compte per eh, arribar a la base de cotització, que és la que forma la base a partir de la qual s'aplica el tant per cent de jubilació a percebre, aquesta, aquestes bases de cotització, aquests anys, aquests mesos que es comptabilitzaran, seran de 300 diferents mesos. Això vol dir que també es produirà de manera gradual des del 2013 i fins al 2027. Per tant, el 2027 l'edat de jubilació seran els 67 anys i els mesos que ens comptabilitzaran efectes a determinar la base de cotització seran els últims 300 mesos. Aquests mesos, com fins ara, s'actualitzaran per una banda d'acord amb els índexs d'actualització que es determinin i les últimes bases amb la quantia real. Tot plegat fa que eh, els 15 anys cotitzats, mínim obligatori per tenir dret a la pensió de jubilació, d'aquesta base de cotització resultant d'aquests 300 mesos, parlem del 2027, es tindrà dret a cobrar un 50% d'aquesta base. Com més anys s'hagin cotitzat, a partir de 15, aquest tant per cent anirà incrementant gradualment.